Avui és el 12è esmorzar internacional de la FOSIR. Reprenem aquest cicle d'esmorzars després d'aquesta aplicació del 155 que hem patit també les entitats. Algunes de les persones que esteu aquí n'hem parlat moltes vegades de les afectacions que això ha implicat i el reprenem amb un calendari que després us explicarem, però que està molt ben programat d'aquí al mes de març. Per tant, ara cada mes un esmorzar. Tenim la sort, ja sabeu que aquests esmorzars els adrecem a persones que treballeu en l'àmbit de les relacions internacionals, en l'àmbit de la diplomàcia pública, i els adrecem també a periodistes perquè entenem que les persones a qui invitem tenen sempre coses interessants a dir-nos sobre el que està passant en relació a la diplomàcia pública catalana i en relació a Catalunya a l'exterior. Avui tenim la sort, i en aquest sentit li vull agrair molt importantment al Ramon Tremosa, l'eurodiputat Ramon Tremosa, perquè tots sabeu que les agendes dels eurodiputats són apretades no al següent, estan, com dèiem ara, acabant mandat, a punt d'unes eleccions europees, amb tot el que això implica, i tenen el divendres com a màxim per fer activitat a Catalunya, i per tant li agraeixo molt l'esforç que sé que ha fet per acompanyar-nos avui a la FOSIR. La dinàmica serà de sempre, l'Àngel el presentarà el seu currículum i avui farem un petit canvi perquè com que tenim un PowerPoint, el Ramon s'asseurà al mig i llavors al debat ja tornarem a fer la disposició habitual. Anirà entrant gent, sabeu que els esmorzars els tanquem a 25 persones, avui hi ha 30 persones inscrites, però potser el trànsit de Barcelona fa que la gent no acabi d'arribar, vol dir que ens disculpareu, però anirà entrant gent durant els primers minuts d'aquest esmorzar. Un cop més, Ramon, moltes gràcies, i l'Àngel, en nom del representant de l'IEC a la Junta de la FOSIR, el presenta. Molt bé, bon dia, moltes gràcies, Mònica. Penso que no cal molta presentació, però vaja, sí que és important també destacar la rellevància del nostre convidat. Ramon Tremosa és doctor en Economia i és professor universitari. Ja al maig del 2014 va ser reescollit diputat al Parlament Europeu i el qual és membre de les comissions d'Economia i de Comerç Internacional. També és membre de delegacions parlamentàries dels Estats Units i d'Israel. Del 2009 al 2014 va ser membre de les comissions d'Economia i de Transport del Parlament Europeu i de la seva activitat parlamentària en destaca que va ser ponent de la nova supervisió financera europea del 2010, de l'informe del Banc Central Europeu 2011 i 2015, de l'informe sobre competència 2012 i 2016, del Pla Juncker del 2015 i del TTIP del 2015. També va participar en els debats sobre el corredor mediterrani, la directiva European Single Railway Area i la reforma de la PAC. Actualment és coordinador del grup ALDE a la Comissió d'Economia. Del 1992 al 2009 va ser professor de Teoria Econòmica a la Universitat de Barcelona i ha escrit tot un repertori de llibres i articles acadèmics. I per acabar només volia destacar la seva última publicació en anglès, que creia que és un títol prou atractiu, Why Europe Fails. Doctor Tremosa, moltíssimes gràcies per haver acceptat de venir i endavant, ja té la paraula. Bé, m'agrada començar per aquesta foto aèria del port de Barcelona i m'agrada recordar, per exemple, que aquí teniu la nova terminal, que ara ja està pràcticament tota plena. De fet, els avions, al port de Barcelona es veu molt bé perquè els avions que venen de París, de Brussel·les, tots fan aquesta ruta, entren per aquí i passen per aquí i se'n van cap a l'aeroport, que és a l'altre costat. I per tant, si seieu en una banda veieu el port antic, si seieu a l'altra banda de l'avió veieu totes les terminals noves. Doncs bé, la Unió Europea va finançar amb fons de cohesió tota aquesta construcció del dic exterior i m'agrada destacar aquest punt, és a dir, quan parlem de la Unió Europea ha fet coses molt importants i el Port de Barcelona ja heu vist que l'any passat
Va ser el port que més va créixer d'Europa, amb unes xifres realment espectaculars, amb uns tràfics molt grans, i de fet aquest és el nostre petroli. Poques ciutats tenen l'aeroport i el port just al costat de la ciutat i amb un gran potencial. Si fóssim un país normal, segurament des d'una única autoritat de gestió es gestionaria conjuntament el port i l'aeroport des de l'interès local, ja fos el sector privat, ja fos l'Ajuntament, ja fos la Generalitat, ja fossin accionistes, etc. I una última dada, fixeu-vos que aquí teniu Barcelona, aquí teniu la Rambla, aquí teniu l'Eixample. Fixeu-vos fins a quin punt el port és gran, és gairebé tan gran com la ciutat. M'agrada destacar això perquè tothom diu el port és allò d'allà baix, doncs no, el port realment ja és una infraestructura molt potent i que pot anar aviat cap als 4 milions de contenidors, per exemple. Llavors, aquest és el mapa d'Europa que a mi més m'agrada. No és un mapa polític, no és un mapa físic, no és un mapa geogràfic. Afortunadament, les revolucions tecnològiques de transports, les que hem viscut, de telecomunicacions, permeten que tinguem una Europa plana, des del punt de vista de la Terra és plana, del Thomas Friedman, Europa és plana. Jo que vinc, el meu pare, que era de la meva família que venia de la Ribagorça, del Pirineu, els meus besavis, el seu món era el que podien caminar en 2 dies anant i tornant de casa. És a dir, era un món molt tancat perquè no hi havia comunicacions. I ara realment no hi ha barreres, no hi ha fronteres. Si podeu agafar un tren des de Figueres fins a Perpinyà, són 43 minuts per sota amb el túnel que s'ha fet d'alta velocitat. És una meravella. Aquesta és l'Europa que funciona. Jo sempre dic que la Unió Europea no va bé, però en canvi Europa és un èxit. Hi ha una integració creixent. Les llibertats, les 4 llibertats, la llibertat de circulació de persones, de mercaderies, de capitals, de serveis. Aquest és el gran èxit europeu. El que tot el món imita d'Europa és la lliure circulació. I això és molt important tenir-ho present, perquè el NAFTA, les àrees de lliure comerç de Sud-amèrica, d'Àsia, s'inspiren en l'èxit europeu, que és la lliure circulació. Per això m'agrada aquest mapa lumínic, aquest mapa de llums, aquest mapa que indica on viu la gent, aquest mapa que també es pot equiparar bastant a on es produeix, a on es genera la producció, perquè allà on hi ha la gent es genera producte interior brut, per tant aquest poc o molt també és una mica el mapa de la distribució del PIB, i diu moltes coses. Per exemple, fixeu-vos, Espanya té una gran capital, Madrid, i un gran desert lumínic al voltant, París té una gran capital i també un cert desert lumínic cap al sud, Moscou és una gran capital, i en canvi fixeu-vos com hi ha altres països que són una malla de ciutats com Alemanya, com Itàlia, com els països que funcionen, són països petits en xarxa. Per tant, el mapa de llums diu moltes coses. Però jo voldria destacar això, l'Europa que funciona és la de la lliure circulació. I jo recordo diputats britànics que l'any 2013 deien al Parlament Europeu. Jo recordo un diputat britànic en un debat amb l'Angela Merkel al Parlament li va dir: nosaltres volem deixar la Unió Europea perquè no ens agrada com a projecte d'unió política que es fa de manera poc transparent, que es vol centralitzada, jacobina, i nosaltres, els britànics, els anglesos, tenim una preferència per la transparència i per l'accountability que la Unió Europea no dona, però en canvi nosaltres volem més i millor lliure circulació. Per tant, volem deixar el projecte polític Unió Europea, però volem millorar, volem continuar i millorar les lliures circulacions. Ashley Fox, es deia aquest diputat. I l'Angela Merkel en aquell debat no li va saber què respondre. Li va dir: vosaltres que veu alliberar el meu país dels nazis, no ens deixeu. Va ser la resposta d'Angela Merkel perquè l'Ashley Fox va fer un cant a l'Europa que funciona, la lliure circulació, Londres, capital financera europea, que ho seguirà sent, etc. Per tant, doncs, aquesta és l'Europa que funciona. Clar, hi ha una altra Europa que no funciona, que és la de la Unió Europea, i que és la d'alguns estats, no tots, alguns estats que han necessitat rescats, com ja heu sabut, Grècia, Irlanda, Portugal, Espanya, Itàlia. Fixeu-vos, el Financial Times del 2012, Rajoy ven el rescat com una victòria als seus ciutadans, portada al Financial Times èpica, que m'agrada destacar perquè és com la propaganda d'estat a les capitals funciona però a fora no. Doncs en aquest sentit hem tingut greus problemes a Grècia, amb un referèndum el 2015 que va estar a punt de provocar que Grècia creés una moneda paral·lela, que al final no va ser el cas, però sí que va haver-hi un tercer rescat i tot just ara Grècia
sembla que torna al mercat de capitals i a finançar-se en els mercats financers. L'euro encara és qüestionat a Itàlia, que Itàlia és un país fundador, on hi ha dos partits que han guanyat les eleccions i han format govern amb més d'un 50% del vot italià, amb una gran massa de vot jove que tenen recances, que fan qüestionaments, que culpen la moneda única o un excés de poder de Brussel·les dels mals que té Itàlia, que això és una temptació molt fàcil. Jo tinc uns problemes interns, un mercat laboral que no funciona, un centralisme inherent, una burocràcia brutal, unes inèrcies burocràtiques impressionants, i és més fàcil culpar la moneda única o a Brussel·les dels meus mals en lloc de fer una radiografia clara de què m'està passant i què puc fer. Doncs bé, malauradament, l'Europa que no funciona, la Unió Europea que no funciona, és massa sovint als diaris. Es parla poc de les coses que funcionen i en canvi és molt més cridaner, molt més periodístic, diguem-ne, fer titulars catastrofistes de l'euro es trenca i en aquest sentit, clar, una mala notícia sempre ven més que una bona notícia, en molts casos és així. Llavors, la Unió Europea és una unió d'estats i aquí he posat 4 xifres que potser ja coneixeu però que m'interessa recordar. Només genera o només representa el 8% de la població del món, genera el 20% del PIB del món i en canvi genera el 50% de la despesa social en el món. Aquest és l'Angela Merkel sempre recorda en els seus discursos, quan va a una escola, quan va a una conferència, sempre comença dient això. La Unió Europea, amb totes les seves limitacions, és la gran herència dels europeus en el segle XX és hem creat riquesa i hem creat potser el més eficaç sistema de distribuir-la. Aquesta és l'herència europea. Si em dieu què és el millor que han fet els europeus al segle XX, l'estat del benestar, en el sentit de voluntat de repartir una bona part de la riquesa creada. Ara bé, fixeu-vos, el pressupost de la Unió Europea, clar, és de 140.000 milions d'euros l'any, és a dir, 4 vegades el pressupost de la Generalitat. Això és molt poc. El pressupost de la Unió Europea, i a més no sempre s'esgota, no sempre... doncs no arriba ni a l'1% del PIB europeu. No arriba ni a l'1% del PIB europeu. I en canvi, el pressupost del govern federal dels Estats Units equival al 25% del PIB dels Estats Units. És clar que ells porten 150 anys d'Unió Federal, ells porten més de 100 anys de moneda única, ells ja són una altra cosa, però comparat amb xifres, la Unió Europea, que tothom li demana tantes coses i la Unió Europea no fa res, i no fa res amb els refugiats, no fa res perquè no tenia diners fins fa ben poc, ni pressupost, ni competències, ni personal, ni res. Doncs bé, la Unió Europea en volum pot fer poques coses i la meitat d'aquests diners se'n va amb la política agrària comuna. I a partir d'aquí, clar, la gent es pensa que a la Unió Europea hi ha una gran quantitat de diners i el que hi ha és menys de l'1% del PIB europeu. I baixant, perquè recordo que a l'últim pressupost els països nòrdics van retallar les aportacions, perquè van dir que com que els països del sud només us interessen els diners i no les bones pràctiques, retallarem els diners. I també és signe de l'euroscepticisme que hi ha al nord d'Europa, transversal en molts partits, no només dels partits explícitament antieuropeus, doncs el pressupost europeu va de baixa. A més, com ja sabeu, estem lluny d'una Unió Federal, no hi ha un tresor únic europeu, ni un govern econòmic europeu, no hi ha eurobons, no es recapta cap impost a nivell europeu, ni Brussel·les té capacitat de veto sobre els pressupostos estatals. Quan li pregunten a Schäuble, defineixi la Fiscal Union, ell diu 4 paraules: to interfere in the budget of the member states. És a dir, que Brussel·les pugui, ara que Madrid li enviarà el pressupost, dir, home, vols fer 1.000 quilòmetres d'AVE d'on no hi ha res, on no hi ha ningú. No es fan aquestes inversions. I faràs, per exemple, corredors ferroviaris de mercaderies o trens regionals en àrees metropolitanes que, com tota la literatura econòmica i l'evidència empírica demostra, és on hi ha el gran efecte multiplicador d'una inversió ferroviària. No en alta velocitat de passatgers, sinó en mercaderia i trens de rodalies en àrees metropolitanes. Per tant, clar, però quan Schäuble diu to interfere in the budget of the member states, a Madrid PP i PSOE diuen no volem fiscal union. Són els més europeistes de dir nosaltres volem més Europa i són els campions d'Europa i els que sempre afirmen més Europa i els que van al davant d'Europa. Però quan Europa diu fem més Europa,
fem una unió fiscal, reforcem la unió monetària, fem la unió bancària, fem una unió política i que hi hagi una elecció directa de la presidenta o president de la Comissió Europea. Llavors, les capitals, Madrid al capdavant, diuen que no. Però això és interessant que ho sapigueu. El Banc Central Europeu ha intervingut en la crisi del deute públic grec fora de mandat. La troika es va haver d'improvisar a correcuita perquè un país de la Unió Europea i de l'euro estava en suspensió de pagaments per haver mentit, entre d'altres raons, a la Comissió Europea, perquè van mentir amb els dèficits. I no havia passat mai, de dimarts a dimecres, el Fons Monetari Internacional havia d'entrar a rescatar Grècia, com si fos un país del tercer món. I clar, era un país de l'euro i de la Unió Europea. I llavors el Banc Central Europeu diu, bueno, doncs acompanyem, no? I la troika és la Comissió Europea, el Banc Central Europeu, que acompanyen l'FMI per intentar trobar una sortida. I clar, doncs aquesta és la Unió Europea que tenim. No tenim, encara tenim, això és un embrió de poder. Els britànics diuen, com sabeu vosaltres, la filosofia política i el parlamentarisme neix al segle XVII-XVIII amb una frase no taxation without representation. És a dir, no em posis un impost si no hi ha un Parlament que em pugui defensar d'una mala aplicació d'aquest impost. Doncs els britànics del Brexit deien no representation without taxation. És a dir, el Parlament Europeu no recapta cap impost i és un fòrum, no és un Parlament. I això, clar, quan t'ho diuen així, part de raó tenen, és així. I el Parlament de Catalunya, que no recapta cap impost, ja veieu que gasta perquè hi ha transferències, però no recapta. I si hi ha un gran consens a Catalunya és que el sistema autonòmic de Catalunya no funciona. Després les solucions són molt diverses, federal, confederal, independència, però que hi ha una diagnosi compartida, un gran consens català és que el sistema actual no funciona, això tenim experiència els catalans de què passa en un Parlament quan es gasta i no es recapta. Perquè això que ens ha passat molts anys, aquesta transferència no arriba, també ho passa a la Unió Europea. El mes d'octubre hi ha alguns governs que diuen aquest últim tram d'aportació que he de fer ja ho trobarem, que no em va bé. I per això el pressupost no es pot gastar mai cada any. Llavors també la Unió Europea, qui mana? Clar, aquí teniu diputats, al Parlament Europeu, com sabeu, no hi ha disciplina de vot en els grups i per tant això és molt interessant, això no passa ni a Madrid i algunes vegades sí que ha passat i a Catalunya també, però allà cada dia cada grup vota, cada diputat vota en consciència, però clar, això està molt bé, però en canvi, fixeu-vos, tenim el Consell, tenim la Comissió Europea, hi ha les reunions dels primers ministres, hi ha l'Eurogrup. Clar, aquí teniu el Dijsselbloem, que era l'anterior president de l'Eurogrup, amb el rescat de Xipre. Ell va comparèixer un mes i mig més tard a la Comissió d'Economia i la primera frase que va dir és comparec en aquest Parlament com a ministre holandès i jo només responc davant del Parlament holandès i ara contestaré les seves preguntes. És el que dèiem abans que és un fòrum, el Parlament Europeu, i no un Parlament. Però clar, això vostè hauria d'entrar aquí amb la por que li fem una votació i vostè salta, perquè va cometre un greu error de comunicació que va estar a punt de provocar un corralito massiu bancari a Xipre. Per tant, clar, llavors, aquesta qüestió de la legitimitat democràtica i d'on hi ha el poder real, que és a les capitals, això de tant en tant, descarnadament, quan hi ha problemes grans, surt en seu parlamentària, i això és una situació que hem d'afrontar, que hem d'explicar. Llavors, ja per anar acabant aquesta intervenció, anem al sistema europeu. La Unió Europea intenta, és a dir, jo veig la Unió Europea d'una manera molt nòrdica, no crec que hagi de ser una gran transfer union, jo no crec que la Unió Europea hagi de tenir 2 trilions de pressupost i repartir grans diners damunt i avall. Aquest model no és compartit, no agraden als països anglosaxons, ni a Alemanya, ni a països nòrdics, sinó que crec que la Unió Europea ha de ser una unió de bones pràctiques, best practices, que això és barat, però en canvi pot ser molt beneficiós. I quan va haver-hi la crisi de Bankia el 2014, això va permetre accelerar la unió bancària que es va aprovar un mes abans de les eleccions del 2014, el mes d'abril. Aquí teniu la portada del The Economist del dia 16 d'abril del 2014, tota dedicada a la Banking Union, la més gran reforma en els últims 20 anys, la més gran reforma des de la creació de l'euro.
la portada del Financial Times. És a dir, la unió bancària, una gran empenta és Bankia, que en ajut directe són 22.400, més 40.000 milions més en avals, etc. Doncs, clar, és a dir, mai més una altra Bankia. Llavors, el que fa la unió bancària és, en el primer pilar de supervisió, en el segon de resolució i en el tercer de garantia de dipòsits, és intentar el model anglosaxó nòrdic de crisi bancària és difondre'l, fer un spread a tot el continent, perquè ni Grècia, ni Itàlia, ni Espanya tenien un sistema com aquest. És a dir, per exemple, que si hi ha una altra crisi bancària, que paguin els accionistes, que no sigui el banc. I, de fet, Espanya ha passat amb el Banc Popular. El Banc Popular és el primer cas del segon pilar de resolució bancària dins de la unió bancària aprovada en què han pagat els accionistes. I ha sigut un cop. A Catalunya hi ha pocs accionistes del Banc Popular, però en canvi a Madrid n'hi ha molts, a Andalusia n'hi ha molts, i hi ha milers de persones que van als tribunals en contra de com el govern espanyol va fer aquesta resolució. Però almenys des del punt de vista de diner públic, al Banc Popular no hi ha hagut, hem agafat 20.000 milions, com no s'ha fet un Bankia. Una altra cosa és que al Santander se li han donat beneficis fiscals futurs. Se li van donar crèdits fiscals per 7.000 milions d'euros, que vol dir que tindrà descomptes a societats els propers anys, que això és discutible. Però almenys no va haver-hi un Bankia en el 2017, quan el Popular va tenir aquelles crisis de liquiditat, que s'ha sabut després que el govern espanyol va retirar dipòsits, la Seguretat Social, ajuntaments i autonomies van retirar dipòsits un mateix dia per provocar aquesta crisi de liquiditat. Tot això ja ho sabeu, però això és una altra història. En canvi, fixeu-vos, aquí teniu Montepaschi 2017. Renzi sí que va fer un Bankia, tot i haver-se aprovat la unió bancària, que prohibia explícitament diner públic per fer rescats bancaris. I això sí que ha sigut devastador des del punt de vista de si recordeu, ara fa un any, també van ser 20.000 milions d'euros. Això per què ho va fer Renzi? Fixeu-vos, us he posat aquí un mapa electoral. El groc és Cinque Stelle, el blau és Lliga Nord i el vermell és Partito Democràtico o Partit Socialista. Renzi, dels molts bancs que van tenir crisis bancàries a Itàlia, rescata només 2 bancs dels seus feus electorals. Montepaschi de Siena, Emilia-Romagna, i 2 petites caixes del Veneto, aquí dalt, amb diner públic. I llavors, quan jo he vist tots els diputats alemanys a tots els grups, a la Comissió d'Economia, en debats virulents, dir als italians, què esteu fent? Esteu trencant la unió bancària. Era molt clar que no es podia posar diner públic. Doncs Itàlia va dir, escolta'm, el senyor Renzi va decidir que hi havia una excepció en aquest ús que era too big to fail i va saltar-se la llei europea. I aquest és el gran mal d'Europa. La principal crisi per mi d'Europa és que la Unió Europea és impotent per fer complir la pròpia llei. S'aprova la unió bancària i llavors hi ha estats que el Renzi va ser el primer de firmar-la el 2014, el Renzi, visca Europa, i el primer de firmar la unió bancària i a sobre dient quin gran pas, mireu el Financial Times, visca medalla i foto històrica. Però quan ve una crisi forta, com que allà hi ha centenars de milers d'accionistes al Montepaschi, que són votants seus, diu, a Itàlia no li ve de 20.000 milions de deute públic i passa al Congrés dels Diputats, a l'Assemblea de Roma, i s'aprova. I clar, això és devastador pels nòrdics, perquè llavors els nòrdics diuen el tercer pilar, fons de garantia de dipòsits europeus, congelat forever, perquè heu trencat la confiança. Jo ho he sentit, això s'ha dit en debats públics. Ho ha dit un verd alemany, un socialista alemany i un de la CDU d'Alemanya. Heu trencat la confiança. Fa 500 anys va haver-hi Luter que va penjar a la porta de l'església allò que feien al Vaticà i el Papa de Roma. 500 anys després hi ha hagut tots els alemanys a tots els partits increpant els italians perquè han trencat l'aplicació de la norma europea. I clar, llavors tenim el 2017, Espanya ha fet amb el Banc Popular una aplicació amb una crisi que en teoria compleix la llei però que ha donat beneficis fiscals. I llavors Itàlia fa una altra cosa i clar, tenim un sistema que no és previsible, ni predictible, ni segur, i per exemple la presidenta Elke König del Single Resolution Board
que compareix a la Comissió d'Economia, ella diu la propera vegada que hi hagi una resolució, com va haver-hi en el cas del Banc Popular, que m'ho enviïn un divendres a la nit com als Estats Units i que jo pugui tenir 48 hores sense que no ho sàpiguen els diaris, com passa als Estats Units, per poder analitzar el banc i veure què passa. Si m'ho envien dimarts a les 9 de la nit i em donen 48 minuts per beneir l'operació, això no és... Això està dit per l'Elke König en seu parlamentària, és públic. Diverses vegades, en diverses compareixences s'ha queixat, diu, la propera crisi bancària me l'envien un divendres, no un dimarts, perquè el dimecres a 2:15 del matí ja sortia el comunicat del Santander, compra per €1 Banc Popular. Llavors, aquestes coses no agraden en el nord d'Europa. En el nord d'Europa no s'utilitza diner públic i això està molt més controlat. I llavors el gran mal europeu és aquest, aquí teniu els 3 pilars, mecanisme únic de supervisió, que aquest funciona, és a dir, el Banc Central Europeu supervisa directament els 120 bancs més grans de la zona euro, i Espanya és l'únic país on tot el sistema financer està vigilat des de Frankfurt, menys la Caixa d'Ontinyent i la de Pollença. Totes les entitats financeres estan sota supervisió del Banc Central Europeu. I també s'ha de dir que els millors inspectors del Banc d'Espanya estan treballant a Frankfurt. El Banc Central Europeu els va fitxar i fan aquesta feina des de Frankfurt. El segon pilar, que és el mecanisme únic de resolució, que és el que es fa quan hi ha un banc que té fallida, s'aplica aquest sistema anglosaxó de no rescat amb diner públic, i el tercer, que està en blanc perquè encara no s'ha aprovat, que és el Fons de Garantia Únic de Dipòsit. I aquí tinc més coses, però ara m'allargaria massa i res, aquí us volia... Tinc aquí una slide amb literatura de guerra, perquè malgrat tot la Unió Europea és un èxit de reconciliació i aquest senyor que hi ha aquí és Ernst Jünger, que va escriure llibres perquè va fer la Primera Guerra Mundial, va fer la Segona Guerra Mundial, va ser crític amb el nazisme, i aquí teniu Kohl i Mitterrand, que el dia que aquest senyor va fer 100 anys, l'any 1995, van anar junts caminant de la mà a Cantarlí per molts anys, després de caminar 6 quilòmetres junts, perquè aquest senyor va ser després de les guerres va ser Ernst Jünger, un dels grans motors de la reunificació europea, no fem més guerres mai més, etc. I bé, doncs aquí hi ha una mica els avenços de l'euro, és a dir, no tenim roaming, no tenim monopolis aeris, hi ha companyies aèries que han baixat els preus de manera molt significativa i permeten que avui la mobilitat sigui molt més fàcil. La moneda única per Catalunya ha sigut una benedicció, igual que la integració europea ens ha donat una sortida de la crisi molt més ràpida i intensa. Fixeu-vos, multinacionals que van venint dia sí dia també, tràfics en rècords històrics, fires que venen, inversions de tot tipus, turisme també, però vull dir, ens ha donat una gran diversificació i quan han agafat el telèfon des de Madrid per dir a les multinacionals vés-te'n de Catalunya, doncs les multinacionals no han marxat, perquè això és com més oberts al món, més integrats a la Unió Europea i a l'Europa que funciona més lliures des d'aquest punt de vista. Fa 25 anys eren molt més tancats, teníem menys comerç amb l'exterior, teníem menys inversions de l'exterior i una situació com la que es va viure fa un any hauria sigut molt més dura per nosaltres. Per tant, la Unió Europea per mi té molt èxit també i aquí teniu, i acabo, moltes Europes, és a dir, la Gran Bretanya és aquí, és a dir, està dintre de la European Union, fixeu-vos que no està dintre de l'euro ni dintre de la Schengen Area i el gran debat és a on va Gran Bretanya, si va a la Customs Union, que és aquesta, si va a la European Economic Area, si va a la European Free Trade Association Area o si salta aquí fora. Però aquest és el gran debat que hi ha. Però és a dir, no s'acaba el món perquè la Gran Bretanya temporalment surti de la Unió Europea, és a dir, no s'acaba el món perquè hi ha altres Europes. A més, una ultimada de Suècia, que és European Union, Schengen Area, però que no és Eurozone, Suècia, que ha fet 2 referèndums per dir no a l'euro, ara vol entrar a la Banking Union. És a dir, demana que el Banc Central Europeu supervisi també la seva banca, a més del Banc Central de Suècia. És a dir, hem de crear aquí una altra rodoneta, que no sé com la posarem, perquè Suècia serà un cas d'un país que ha dit no, com Dinamarca, que està aquí, que ha dit 2 vegades no a l'euro en referèndum, però que diu la vigilància que fa el Banc Central Europeu és com posar una doble policia federal
financera, no? És a dir, ja tinc el Banc Central de Suècia que fa la seva feina, però com que tinc bancs suecs que operen en molts països, jo ara vull també aquesta policia financera federal que funciona, que em supervisin els meus bancs. Doncs ara tenim aquesta petició sobre la taula, això és molt interessant, senyal de que la supervisió que fa Frankfurt, que està començant, és vista des de fora de països euroscèptics, valorada positivament. Per tant, hi ha moltes Europes i en aquest sentit deixo aquí la meva intervenció i ara, si teniu preguntes, seguirem parlant. Doncs bé, moltes gràcies, Ramon, per aquesta primera intervenció. Com sabeu, a partir del coneixement que ens aporten els ponents que tenim als esmorzars de la FOSIR, ara obrim el debat i per tant és temps de reflexions, preguntes, suggeriments, etcètera, i per tant es tracta que fem un diàleg. Per tant, no sé qui obre foc, si tothom... Aquí, el Joan Vallvé. Bé, no, Ramon, moltes gràcies per l'explicació, sobretot en el tema econòmic, que has aprofundit molt bé. Jo, aprofitant aquesta diapositiva, doncs em pregunto, una Catalunya amb un referèndum pactat o no guanyat, una Catalunya independent, per on hauríem de començar a situar la bandera catalana, aquí ja sense l'estel, evidentment, perquè ja seria la bandera independent, on la podríem situar en aquest sentit. I la segona consideració que volia fer només és recordar l'amic Castellà, que fa pocs dies que deia que si no tinguéssim la Unió Europea, molta d'aquesta gent que estan a la presó potser haurien tingut un altre tractament o un altre final. Em sembla que ha estat molt encertat quan has insinuat que la Unió Europea era una garantia en aquest sentit per Catalunya. Bé, Catalunya és un territori, és un país, és una regió, com li vulgueu dir, és una àrea econòmica que és core business de la Unió Europea. És a dir, forma part de les artèries principals productives d'Europa. Llavors, el fet que tinguem aquí tantes multinacionals de tants països fan que en cas d'una hipotètica sortida de Catalunya de l'estat espanyol hi haguessin grans incentius i grans pressions també perquè seguíssim el rovell de l'ou d'aquell gràfic. És a dir, Unió Europea, Schengen i euro, perquè hi ha tants interessos aquí creats. No som una regió perifèrica desconnectada, sinó que som una regió central hiperconnectada, de manera creixent, a més. I, de fet, si mireu l'aeroport del Prat, el principal indicador avançat de conjuntura econòmica és el tràfic aeroportuari, que anticipa de 3 a 6 mesos l'activitat econòmica. I fixeu-vos que el Port de Barcelona porta 5 anys creixent a 2 dígits. Això no hi ha cap altre aeroport d'Europa que tingui aquesta. I a més no és només de juliol a setembre, sinó que és de gener a desembre, cada mes. I a més, fixeu-vos, noves companyies, nous vols intercontinentals. L'aeroport del Prat està tècnicament saturat. Saturat. És a dir, quan un aeroport rep, com al mes d'agost, gairebé 6 milions de passatgers, això són... Si vosaltres aneu a la platja, aquí a la Barceloneta, a l'estiu, i poseu una tovallola, veureu que cada 25 segons baixa un avió, que venen d'Europa. Llavors, clar, l'aeroport del Prat necessita una tercera pista sobre el mar, que avui en dia es poden fer amb unes pilones, no has de fer malbé el sòl marí, unes pilones, posen unes planxes, i això sí que el Prat podria estar en el top 3 europeu, amb un aeroport sobre el mar. By the way, i aquí ho deixo, fa 12 anys vaig fer un llibre proposant això. Quan el Prat tenia 17 milions de passatgers i em van dir aquest noi s'ha pres aquí algunes substàncies al·lucinògenes en dir que amb la nova Terminal 1 i tot plegat, l'aeroport del Prat està saturat, ja té poc marge de córrer. I ara el govern espanyol diu farem una tercera terminal. Els aeroports no creixen per les terminals, creixen per les pistes, perquè no serveix de res tenir una tercera terminal si les pistes estan saturades, perquè una pista no pot absorbir més de 25 milions de passatgers, i ara n'hi ha 2, escassament a Barcelona. Llavors, clar, això vol dir
que aquí molta gent ve per moltes coses. Jo ara el mes de juny, amb una delegació de diputats, vam poder visitar la planta de SEAT a Martorell, que és una meravella, que en molts indicadors és la més productiva del grup Volkswagen al món. Fins i tot els treballadors de SEAT són els millors del món proposant a la direcció nous procediments que estalvien temps en el muntatge. Llavors això, és a dir, si mai fóssim independents, les pressions que hi haurien de les 8.000 multinacionals que ja tenim, algunes tan importants com la SEAT, que van molt bé a Catalunya i que creixen i que milloren i que lideren, serà seguir sent rovell de l'ou de tot. Perquè no és, i per això quan hi ha la trucada no desmentida pel cap d'estat espanyol, a preguntes del diari Ara, vostè va fer aquestes trucades, no ho ha desmentit. Marxin vostès, l'UKDMA diu no es marxa perquè és que aquí això és el millor que hi ha. Vostès pensen que això es pot agafar, treure-ho i portar-ho, no sé, en un desert o en un altre lloc? No, és que aquí ja tenim el corredor mediterrani, ja el tenim fet. Hi ha una via de tren i uns molls amb ample europeu fins a la porta, però com que aquest tren no arriba perquè el govern espanyol no el fa, tot i haver-hi diners europeus de fa 6 anys aprovats, hi ha un altre corredor mediterrani que va de la planta de Martorell fins al port de Barcelona, perquè avui l'exportació de SEAT surt pel port, és com si fóssim una illa. Si fóssim Malta, que tot ha de sortir per mar, doncs la gran part dels cotxes de SEAT surten pel port de Barcelona, i això, per anar al tren, és un moment, es descarrega, tal, clar, això, vostè fem 500.000 de cotxes a l'any, vostè es pensa que pot agafar el telèfon, trucar i dir surtin d'aquí que no m'agraden els senyors que hi ha aquí? Això és a dir, no va, el món ja no va així, llavors em temo que si fóssim independents i hi hagués una preferència majoritària, jo crec que no hi és, però és a dir, encara que volguéssim sortir, és que nosaltres mateixos diríem no surt a compte, perquè som rovell de l'ou, som primera corona, som core business del sistema econòmic europeu. Per tant, això no ens interessa a nosaltres. L'euro ens ha donat estabilitat de preus, ens ha donat baixos tipus d'interès, ens ha permès absorbir increments de preus de matèries primeres, ha donat estabilitat. Aneu a la pesseta fa 25 anys, inflacions del 10% anual, tipus d'interès encara més alts, depreciacions sistemàtiques de la moneda, tot això, l'economia catalana ara tira milles gràcies a aquesta estabilitat que li dona la moneda única. I això és... Per tant, jo penso que si mai hi ha una bandera catalana estarà al mig de totes les circunferències. Encara que volguéssim, és que ja som allà, llavors per què ens hem d'anar amb una punta, no? Sí, doctor Tremosa, és un punt de la seva intervenció que m'ha cridat l'atenció, entre molts altres, que és encara que el Regne Unit surti temporalment de la Unió Europea. Aquest temporalment, com el posen, l'espai del temps, o com es profunditza en això, temporalment? No, és a dir, les enquestes a Gran Bretanya diuen que en la gent jove hi ha una majoria àmplia de vot pro-Unió Europea i que va ser el vot de la gent gran que va decantar la votació. A més, per exemple, Escòcia va votar en massa Unió Europea, 2/3 del vot. És a dir, el Brexit és un resultat falsament equilibrat. Es diu, el Brexit ha guanyat del 52 al 48. Aquí hi ha una trampa, perquè si vostè treu Gales no, perquè va guanyar sí, però si vostè treu Escòcia, que va guanyar 2/3 el Remain, a Anglaterra, el Brexit, menys a Londres, a Anglaterra el Brexit guanya de 10 punts pràcticament. Tu mires el mapa d'anglès i només a la City de Londres guanya el Remain i a tota la resta del país, des de barris obrers fins als counties més toris, el Brexit allà guanya de 10, de 15, de 20 punts. I llavors, clar, el vot anglès ha sigut un, però el vot escocès... I, per exemple, ara hi ha un gran debat a Escòcia i és les competències que torna a la Unió Europea, de pesca, d'agricultura, aquestes competències que de Brussel·les tornen a la Gran Bretanya, a on van? I els toris diuen a Westminster, i els escocesos volen que sigui a Holyrood, i llavors els escocesos diuen si les competències que tornen a la Unió Europea són per centralitzar-les a Londres, estem autoritzats a fer un segon referèndum.
I això ja està sortint als diaris, vull dir, ho ha dit la Nicola Sturgeon, perquè, clar, el vot del referèndum d'Escòcia, que va existir, malgrat que la vicepresidenta espanyola digui que no, jo hi vaig ser-hi, vull dir, va existir, i doncs el gran argument guanyador del no va ser si hi ha independència no sabem què passarà a la Unió Europea, en canvi la Gran Bretanya garanteix internal market, garanteix tots els beneficis de la Unió, les llibertats, garanteix, clar, i ara, per exemple, el sector del whisky escocès, molt important, que va ser determinant en el vot contra la independència, ara està dient vull internal market, vull el mercat comú, vull les llibertats, i clar, i si això ara resulta que hi ha un Brexit dur i a més les competències que venen de Brussel·les se'n van totes a Londres, a Westminster, perquè la gestionin els Tories com vulguin, quan els Tories a Escòcia és com el Partit Popular a Catalunya, menys del 10% del vot, per tant representa molt poc les preferències dels escocesos, aquí hi haurà legitimitat creixent per tornar a qüestionar via referèndum un marc legal. Llavors pot ser que Escòcia torni a la Unió Europea. Jo he vist la primera ministra Nicola Sturgeon fer el tour a Brussel·les en un matí que fa l'Obama. És a dir, 9 del matí, president Juncker, 10 del matí, president Tusk, 11 del matí, president Tajani, 12 del matí, grups polítics, vull dir, reunir-se amb la crem de la crem perquè li va interessar a la Unió Europea visualitzar complicitat amb Escòcia i fins i tot el president liberal Verhofstadt va dir, home, si Escòcia vota independència i vol tornar a entrar aquí ja té la cadira calenta, vull dir, clar, és a dir, poden passar coses, no? I el futur no el sap ningú, però és una opció que està sobre la taula. Ramon, gràcies per la teva exposició, que ha estat molt clara. Jo volia parlar sobre un fet que passarà l'any que ve, el mes de maig, important per la Unió Europea, que són les eleccions. I aprofitant que hi ha un eurodiputat aquí a les eleccions al Parlament Europeu, doncs voldria fer com tres preguntes o tres reflexions i a veure si es poden contestar. Tota aquesta dinàmica de populismes o de moviments d'extrema dreta podrien alterar l'equilibri o el macronisme, si depèn de com es presenti aquest equilibri que estem acostumats en el Parlament Europeu de grup popular, grup socialista, grup liberal, això d'una banda. L'altra és, donades les circumscripcions que hi ha a les eleccions al Parlament Europeu, i ara parlo més de la que ens trobem aquí, que hem de votar en una circumscripció estatal, tindria sentit com a element de país que hi hagi coalicions per tenir més, i la tercera que aquesta, totes tens la llibertat, dintre d'aquesta Europa de les llibertats que has dit, de contestar-la o no, però depèn del que contestis, podria ser portada demà. Tindrem 5 anys més de Tremosa en el Parlament Europeu? Es presentarà el Ramon Tremosa o no? A veure, primera pregunta. Sí que jo penso que hi haurà una caiguda dels dos grans grups. El grup popular perdrà diputats també, potser en tindrà, ara en té 270 i tants, potser en perdrà un centenar, ben bo. Per exemple, només Força Itàlia té unes enquestes dolentíssimes de desaparició pràcticament, fins al punt que volen presentar el Berlusconi com a cap de llista. Una resurrecció, Cid Campeador, però és a la desesperada. El senyor Tajani matina molt cada matí, el president Tajani, i fa vídeos cada matí que els penja a Twitter, allò donant una imatge de jo estic actiu i vinga i campanya, i avui he anat al mercat, i avui he fet això, i avui estic al despatx, però les enquestes són demolidores. El Corriere della Sera deia que Cinque Stelle, que la Lliga Nord ja té un 35% de vot i la Força Itàlia un 5%. Per tant, la luminosi afecta també al Partit Popular Europeu. El Partit Socialista podria no arribar als 100 diputats, ara en té 180, li marxen 20 i tants britànics, però té caigudes lliures a Alemanya, ja ho heu vist, i en molts altres llocs. Per tant, clar, els dos partits que sempre han tingut fins a 2/3 dels diputats, ara poden sumar 270 diputats, lluny de la majoria absoluta. Llavors aquí caldran moltes crosses, caldran els verds, caldran els liberals, i ja veurem els partits euroscèptics i eurofòbics
i els partits d'extrema esquerra com van. Deien, per exemple, Àustria, que va guanyar un president del Partit Verd va guanyar la presidència, doncs ara el Partit Verd s'ha tingut una triple escissió i dues de les tres parts que han marxat han anat al Partit Comunista Austríac. És una llàstima des del punt de vista que els verds moltes coses sumen i ara els partits comunistes acostumen a votar no a tot, juntament amb la Le Pen, que també vota no a tot, i llavors coincideixen sempre. Llavors, en el cas espanyol, sí, el sistema electoral està fet per perjudicar la representació que partits catalans i bascos obtenen. Per exemple, el 2014 Esquerra va fer 600.000 vots i Convergència i Unió 550.000. Amb aquests imports, a Dinamarca amb 600.000 vots tu tens 5 diputats, a Bulgària amb 500.000 vots tens 4 diputats, a Espanya en tens 2 i 2. Vull dir, perquè l'haver de concórrer amb una llista gran de llei d'ont, això és una piconadora. Afortunadament ara el mapa espanyol s'ha fragmentat, serà cosa de 4 les eleccions europees o de 5, perquè Vox també apunta. I si, mentre el mapa espanyol es fragmenta, els catalans fossin prou intel·ligents per sumar, aquí podria haver-hi un bonus. És a dir, en lloc de fer 2 i 2 en podríem fer 6 o 7. Jo he fet un article la setmana que ve al Temps explicant això, i 7 diputats del Parlament Europeu a 3 assistents cada un són molts, i podries tocar les grans comissions parlamentàries, podries tenir una vicepresidència, podries tenir veu a tots els debats importants, en segon torn, en un grup parlamentari, tindries presència en totes les delegacions i viatges importants, estaries al rovell dels ous. Per tant, jo de sempre, ja el 2014 vaig demanar llista única, vam estar a punt d'aconseguir-la, també estic fent tuits, quan el Carod Rovira va fer un article el 7 d'octubre, l'avui el vaig repiular, ell demanava llista única per aquest motiu, perquè a més tindria un efecte multiplicador, podria arribar a 1.200.000 vots, 2.300.000 vots, guanyaries clarament, tindries un mapa de Catalunya d'un únic color, que per tant podries anar pel món dient, ostres, he guanyat clarament a totes les ciutats, pobles, comarques, províncies, i això des del punt de vista de la internacionalització ens interessa molt. I a més jo no he tingut cap problema en dir que la lideri Esquerra Republicana, aquesta llista unitària. Oriol Junqueras, perquè de les coalicions Junts pel Sí es va fer també una dinàmica de dir, o per exemple el govern actual de la Generalitat és el primer que té més vots i diputats, lidera el govern en aquest cas, doncs com que Esquerra el 2014 va quedar primera per 50.000 vots, que Esquerra proposi el cap de llista, que si ha de ser Oriol Junqueras, per jo encantat. És a dir, jo penso que això seria un gran revulsiu, donaria moral de victòria, la gent aniria a votar engrescada, augmentaria la participació i donaríem un missatge molt clar de nació conscient dels seus drets que són reprimits. No es reconeix una votació i hi ha persecució judicial i presó amb delictes inventats per líders que han impulsat això. Per tant, doncs no. La tercera pregunta no depèn de mi. Jo no soc militant de cap partit i encara falten mesos per decidir això, perquè ja porto 10 anys que són molts, també és veritat que l'experiència és un grau, llavors dependrà molt de... Jo no ser militant, en teoria algú m'ha de convidar i després també en els partits hi ha molta gent que molt legítimament també ambiciona. Per tant, jo no tindria cap problema de tornar a la universitat, que és on era fins al 2009 i estic obert a tot, parlem-ne, a veure què és el millor i què es pot fer. A les properes dècades hi haurà un increment de persones de més de 65 anys i moltes estaran jubilades i això és un cost de pensions, de salut, etc. Com pensa Europa resoldre això? Europa no paga pensions, no té competències en estat de benestar. Llavors això és una qüestió de cada país. Us donaré una dada pels pensionistes. Alemanya en els 2 últims anys ha pujat les pensions un 6%. Ho torno a repetir, per això no surt a les portades dels diaris, però perquè si no ha quedat clar. Alemanya en els últims anys ha pujat les pensions un 6%. Per què? Perquè fa 15 anys va haver-hi un gran acord de país, govern, oposició, sindicats, empresaris, sobre què havia de fer Alemanya per
sortir d'una crisi econòmica que tenia, un cert estancament, com obrir-se a un món que es globalitzava, quins consensos bàsics hem de mantenir, encara que hi hagi alternança política, perquè l'economia vagi endavant, com capitalitzem a les empreses, perquè puguin invertir. Llavors Alemanya ha fet una progressió econòmica espectacular. Alemanya creix més en producte nacional brut que en producte interior brut, perquè el producte interior brut només mesura geogràficament dins d'un espai el que es produeix. El creixement de la producció alemanya és molt més gran del creixement del PIB, perquè les multinacionals alemanyes a tot el món llavors repatrien dividends i això són riquesa que arriba. De fet, la renda disponible a Alemanya, que és aquella definició renda, menys impostos, més transferències, per a economies molt obertes s'hi ha de sumar la balança de rendes, que són els beneficis repatriats que arriben a la butxaca de les persones. Llavors Alemanya ha pogut reduir el deute públic en relació al PIB, que estaven al 90% pràcticament fa 8 anys i ara estan al 60 i poc. És a dir, Alemanya a sobre està acumulant capacitat d'endeutament per si ve una altra crisi forta, tot el contrari que Espanya, que ha dilapidat el vent de cua i el suport de l'Banc Central Europeu dels últims anys triplicant el deute públic espanyol, s'ha triplicat en pes sobre el PIB, en canvi Alemanya l'ha reduït per guanyar. La independència d'un país és no dependre dels creditors, no està endeutat. Això és la definició d'independència per un alemany. Llavors Alemanya sí que ha fet uns deures i llavors com que han anat fent superàvits pressupostaris han anat pujant les pensions públiques. I Alemanya és un gran país i això aquí que les pensions van com van, algú hauria de dir-ho. Això si busqueu informació en trobareu. Llavors dependrà les pensions, igual que els salaris depenen de la productivitat i la productivitat va per barris. Hi ha països o regions que poden fer els seus models productius i per tant el nivell de productivitat d'un país és el que determinarà els salaris i les pensions d'un país a llarg termini. Això el Niño Becerra ho toca molt i també el Miquel Puig en els seus articles a l'Ara, de tant en tant fa articles de turisme i d'economia, també parla d'aquestes coses. La nostra pensió d'aquí 20 anys dependrà dels salaris que siguem capaços de generar i de la productivitat que hi hagi darrere del salari, perquè només tens un salari alt si la productivitat és alta. I això és el que hem el debat sobre el model econòmic, és quin turisme prioritzem. Aquest any hi ha hagut una gran notícia, han caigut a Barcelona els turistes però ha pujat la despesa turística. Això ens interessa. Menys turistes, més despesa. Això és un punt interessant. I a partir d'aquí la indústria, com més indústria té un país, això es va demostrar el 2008-2010, més resistència a una crisi financera i salaris més alts, perquè la indústria, si és en sectors avançats, genera salaris molt alts. Llavors hem de voler un país industrial. Això són coses que... Però la pensió futura, en el cas espanyol, que hi ha un sistema de repartiment pur, clar, són faves comptades. El que els cotitzants paguen aquest any es reparteixen aquest any i és un tema d'actius i passius. Llavors, per això hauríem d'anar incentivant a la gent que faci, complementi aquesta pensió pública amb estalvi privat, si pot ser. I això, Holanda és un país líder on les aportacions a plans de pensions privats són obligatòries, hi ha diversos pilars de pensió i això és un debat molt interessant. Però per ara la pensió és un tema només estatal i que la Unió Europea no té res a dir amb això. Nau. Hola, molt bones. La meva pregunta és sobre què s'està fent a nivell de diplomàcia pública a la Unió Europea, perquè abans hem parlat, hem tractat el tema de l'euroscepticisme, o l'eurofòbia més ben dit, com aquesta està avançant i com avança sobretot per com s'està imposant un determinat tipus de relat. Llavors, una de les formes més efectives que hem vist per afectar i canviar o incidir en aquest relat és la diplomàcia pública, que a més, tal com hem vist també en anteriors esmorzars internacionals aquí, l'actual diplomàcia pública implica que participin no només les administracions nacionals, sinó també actors d'altres administracions dels diferents estrats d'un país, però també actors de la societat civil.
Llavors, la meva pregunta és, a nivell d'Unió Europea, per afrontar això i tenint en compte que també som conscients de que el Parlament Europeu, Comissió Europea, estan organitzant debats al voltant de les eleccions europees, la importància del projecte, la importància d'anar a votar, etc. Però específicament en termes d'estratègia de diplomàcia pública a la Unió Europea, què s'està fent? Existeix alguna espècie, diguem, d'estratègia comuna? I, bueno, bàsicament això. Bàsicament què s'està fent? Perquè aquí, per exemple, a Catalunya, i no només ho dic pel Diplocat, sinó també pel Departament d'Exteriors, pel que estan fent les administracions, diguem, provincials i locals, aquí, diguem, tenim coses que aportar en termes de diplomàcia pública i també és una forma de, d'alguna forma, fer-nos veure. Doncs d'aquí la pregunta, merci. Pressupost per fer grans campanyes tampoc no la té. I a més, quan diguem-ne cada país sempre vol mantenir la seva representació exterior, les seves ambaixades, i per tant doncs, la Unió Europea encara està molt lluny de tenir una representació diplomàtica o una veu pròpia en els grans òrgans internacionals. I per exemple, l'anterior legislatura vam tenir una altra representant britànica, Lady Ashton, que els caps de setmana se'n anava al seu cottage, que és molt respectable, però és a dir, precisament aquest és l'únic alt càrrec europeu que al cap de setmana està en uns avions amunt i avall. Però clar, és a dir, que els britànics triessin aquella plaça i la donguessin a Lady Ashton, que tothom sabia que els caps anaria al cottage, ja era una manera de deixar molt arran de terra qualsevol expectativa que hi hagi una veu pròpia. Això Mogherini ho ha millorat i ella ha volgut ser molt més activa i molt més dinàmica, però els estats són molt gelosos de les seves competències i França és França, i Alemanya és Alemanya, Itàlia és Itàlia, Espanya és Espanya, i els grans estats es miren la Unió Europea sempre d'una manera des de dalt, és a dir, la Unió Europea està subordinada i m'ajuda a mi, no és al revés, que una Unió Europea forta ajuda als estats. Encara hi ha països que des de les capitals es veu la Unió Europea encara com això que em serveix a mi, però jo no renuncio a res, al contrari. Llavors, hi ha molt camp per córrer. Ara, pressupost no n'hi ha, i de diners per campanyes europeistes no n'hi ha. Llavors, millor que podria fer Europa com a bona campanya és funcionar millor i que hi hagués, per exemple, jo penso que la gran qüestió seria que això el Rutte, el primer ministre holandès, ho diu bé, és a dir, més que més Europa hem de tenir una millor Europa. És a dir, que la llei europea es compleixi, que les lleis europees, la seva aplicació sigui uniforme, que no hi hagi... La Comissió Europea, com sabeu, cada any obre 1.000 expedients per mala transposició de normatives comunitàries, i Espanya és el país que més n'incompleix, però també Alemanya n'incompleix, els països del sud són els incomplidors, però està bastant repartit. Llavors, haver d'anar assegurant les normes que has fet, que han costat molt de ser aprovades, que no es compleixin, això és devastador per la Unió. Aquí no hi ha programa públic de diplomàcia que ho salvi, ni campanya publicitària que t'ho arregli, perquè, clar, és a dir, fixeu-vos, us posaré el que us he explicat abans d'Itàlia, perquè veieu fins a quin punt és pervers tot. Itàlia, el Monte Paschi s'ha de rescatar quan Itàlia justifica a la Comissió Europea, a la Direcció General de Competència. He posat 20.000 milions aquí al Monte Paschi perquè és too big to fail. I llavors hi ha dues petites caixes del Veneto que també són rescatades, i quan la Unió Europea diu aquestes no són too big to fail, Itàlia diu no, són too little to fail. I llavors es treu de la màniga un argument que pels catalans és molt interessant, diu no, és que a Itàlia són caixes petites però en el Veneto són sistèmiques. Jo he dit en debats, jo com a català em va de nassos que la Comissió Europea accepti aquest criteri, és fantàstic. És a dir, llavors la comissària de competència diu no serveix de res al Parlament Europeu si a una norma europea hi ha 28 excepcions nacionals. Jo l'excepciono per aquí, la llei de Unió Bancària, Espanya ho fa per allà, Grècia ho fa per aquí. Llavors això és devastador, aquí això no ho salva ningú, perquè llavors quan la gent veu les baralles, Unió Bancària, Banking Union, llavors els alemanys diuen no hi haurà fons de garantia de dipòsits, a més és que a Itàlia, per exemple, no hi ha res
el fons de garantia de dipòsits italià no hi ha ni un euro, ni una lira. I el d'Espanyol tampoc, perquè s'ho van gastar amb la Caja Castilla-La Manxa el 2009. Clar, llavors els alemanys, que sí que tenen un fons de garantia de dipòsits alemanys amb diners, diuen, bueno, parlem-ne quan també tingueu diners vosaltres, que no sigui un risk sharing, compartir riscos sense risk reduction, és a dir, sense reduir riscos. Ho he posat abans. Clar, llavors això, si el debat europeu se centra en aquestes coses, quina campanya faràs de diplomàcia, de dir, no, ara europeus, tots a creure en bona fe que això és fantàstic. No ho és. Però és públic, és públic. I també el debat del Brexit tampoc és edificant, no? Amb aquest sistema europeu ara sembla que sí, ara sembla que no, tothom sembla ara, fins aquí, això és el 29 de març, a veure què passarà el 28 de març, si estarem allà tots pendents, això no ajuda tampoc, aquesta manera de fer no ajuda, aquest teatre que es busca a vegades per tenir la foto, per tenir titular, ara sembla que sí, ara sembla que no ajuda. Vull dir que jo no ho aixecarem la imatge que té la Unió Europea amb campanyes públiques, amb un bon funcionament sí que si millores el funcionament ja no caldrà explicar gran cosa, però aquests defectes de funcionament jo ho veig molt difícil de salvar per més diners que s'hi posessin i per més bona voluntat, perquè l'europeu, encara que no segueixi molt en detall aquestes coses, ja veu el joc que hi ha. Tenia 3 preguntes, podria dividir-les per present, passat i futur. Són de l'àmbit polític, m'agradaria deixar per uns moments el tema econòmic. M'ha semblat que el primer company que ha intervingut ha dit que els catalans ens havien de felicitar per estar a la Unió Europea. M'agradaria que vostè expliqués en què està ajudant el conflicte català la Unió Europea. És a dir, més enllà del Parlament de Flandes, més enllà de 10 eurodiputats, sempre s'està dient que això és una qüestió interna, entre Catalunya i Espanya, i que Europa no pot fer res. Què està fent Europa? Aquesta seria la pregunta de present. La pregunta de passat, m'agradaria saber la seva opinió. També es comenta molt que el president Puigdemont hauria d'haver proclamat la República el 10 d'octubre, no el 27 d'octubre. En què es fonamenta aquesta opinió de molta gent que certifica o que comenta això? I la tercera pregunta, també hi ha una opinió majoritària, aquesta seria la del futur, de que hi haurà una sentència condemnatòria als presos polítics. La pregunta que jo li faig és quant de temps ha de passar perquè Estrasburg ho tombi i quina reacció preveu per part de la Unió Europea? A veure, les independències te les fas tu a casa teva, perquè tots els pobles s'han fet les independències, han pogut rebre, quan hi ha hagut en el passat, clar, Gran Bretanya va ajudar Grècia contra els turcs, militarment parlant, però clar, no estem parlant d'aquest escenari, estem parlant de segle XXI, però normalment la Unió Europea, és a dir, en el procés català, per exemple, hi ha un precedent que és el referèndum d'Escòcia. Jo he vist el Banc d'Anglaterra fer un comunicat públic que diu, bueno, pot guanyar el sí al referèndum d'independència si les negociacions per repartir actius i passius duren 3 anys, el Banc d'Anglaterra garanteix durant 3 anys el 100% del deute públic britànic per evitar tensions en els mercats de divises. I jo això ho tinc emmarcat a la paret, és a dir, com la cosa més fantàstica que han vist els meus ulls. Perquè que el Banc d'Anglaterra faci d'àrbitre i faciliti l'acord per rebaixar tensions, és fantàstic. Jo li he preguntat al senyor de Guindos l'any 2014 a la Comissió d'Economia, pel 9N, farà el Banc d'Espanya com el Banc d'Anglaterra esperar el resultat del referèndum i garantir el 100% del deute públic espanyol, com ha fet el Banc d'Anglaterra? I clar, llavors el de Guindos, no haurà ningú referèndum, això el 2014, dic, home, doncs miri, jo tinc aquí el The Economist, que ja el calendaritza i tal. Repito que no hi haurà ningú referèndum. Ell va quedar ja amb evidència davant de tothom. Llavors, és a dir, sí que per qualitat democràtica, per bona pràctica, jo penso que la idea del referèndum ja no hauria quallat a Catalunya sense el precedent escocès. Sense el precedent escocès ni hauríem fet el 9N ni hauríem fet l'1 d'octubre, perquè ja, com que no hi ha cap referent proper, hi ha el del Quebec però queda molt lluny en el temps i Quebec és, perquè allà són els francesos que van allà, és molt diferent, però que Escòcia, per mandat democràtic, com va fer l'S&P amb un 40% de vot,
44% de vot a les eleccions del 2011, que és menys del que hi ha a Catalunya a favor del referèndum, amb una majoria absoluta de carambola per sistema electoral, ja li arrenqués a Londres aquell contracte amb el Cameron, allò és... Vull dir, això és un referent de bona pràctica, això sol, tu podies anar per Catalunya a veure empresaris, a veure sindicalistes, a veure gent i dir, mireu, és que volem fer això que estan fent aquests. I recordo que el comissari Almunia, el 14 d'octubre del 2012, i hi ha la notícia al periòdico, va dir Escòcia dona una lliçó a Espanya de com resoldre aquesta qüestió. El van fer rectificar al cap de 2 dies. Però ja tens, jo tinc la captura de pantalla d'això, això és fabulós. Per tant, tens un referent i per això Flandes està mirant això, els bascos estan mirant això i Catalunya està mirant això. I si ara Escòcia, segons com acaba el Brexit, fa un altre plantejament, un referèndum sobre independència, sobre la Unió Europea, doncs tot això és benvingut perquè això normalitza. Igual que hem vist referèndums sobre l'euro a Dinamarca i Suècia, o hem vist referèndums a Holanda sobre l'acord de lliure comerç amb Ucraïna, que es va perdre, o hem vist referèndums a Dinamarca sobre cooperació judicial reforçada, que es va perdre. Tots aquests van ser l'any passat, aquests referèndums. No t'emparen els diaris d'aquí perquè estan per altres coses, però això hi és. I que el referèndum sigui una manera directa a Suïssa, als països escandinaus, als països nòrdics, de decisió, és fantàstic. Pertanyen a aquest club, a la feina te l'hauràs de fer tu, no pots dir a un escocès vine i fes-me campanya, però ell ja te la fa i per això els espanyols tenen un problema amb Escòcia gran, perquè jo vaig fer un llibre el 2015 que es diu El procés català vist des d'Europa, on explico tots els mals de caps del Margallo amb el precedent escocès que creava. I també explico com el Dastis va haver de reconèixer que Espanya no vetaria Escòcia si s'independitzava per pressions del Banc Central Europeu. Això està en El País. Això està publicat al País. Un diumenge de Rams, molt petitet, però hi és. Això, escolta'm, com els britànics ho han fet, jo he vist en el referèndum escocès l'escrutini a la seu del Consell Comarcal de cada county, els del sí i els del no junts, costat per costat. Jim, aquí ha guanyat el sí, què et sembla? Home, doncs molt bé, una normalitat que els que volen aquí tensionar i fer d'aquest tema una cosa que parteix les famílies i les baralla i tot. Escolti'm, allà si anaven junts a l'escrutini i feien la cervesa junts. Només per això, jo ja soc Unió Europea. La Unió Europea ha fet molt. Què ha fet per l'1 d'octubre? Doncs el primer ministre Charles Michel fa un tuit a les 4 de la tarda dient prou violència policial contra els catalans, prou repressió militar, diàleg polític. I quan Espanya li pressiona i tal, ell fa una entrevista a l'Essuag que diu en el Consell Europeu molts altres primers ministres em van felicitar pel tuit que vaig fer. Això està publicat. Per exemple, Angela Merkel, el 15 d'octubre, a la reunió mensual de caps d'estat, en els Twitter de la Reper a Alemanya, diu avui tenim 3 temes sobre la taula, Brexit, Free Trade Agreements i Catalònia. I per tant, ella va preguntar què penses en Catalunya i el Rajoy va fer allò tant de dir aquí nadie me tiene que decir lo que tengo que hacer con Catalunya. Però ja se li va dir què penses en Catalunya. I Günther Oettinger, el 29 de desembre de l'any passat, després de les eleccions del 28 de desembre, diu Catalunya mereix la seva pròpia Constitució amb poders fiscals i judicials últims. I això ho diu el comissari alemany, que no té per què dir-ho, perquè aquest senyor es dedica a temes d'energia i això té un valor incalculable. Això, òbviament, els diaris unionistes no t'ho treuen en portada, però això surt a la premsa alemanya, surt a la premsa de Brussel·les, això jo ho vaig recollint i ho vaig piulant. I ho vaig guardant i he fet 2 llibres en 3 anys recopilant tot això, que els trobaràs. Llavors, clar, és a dir, home, és poc. Tu dius al Puigdemont què va fer el 10 d'octubre, ell ja ha donat algunes pistes. Ell i només ell té tota la informació i algun dia ho explicarà tot, però ja ha dit va ser un greu error, em va enganyar l'estat espanyol a través del Donald Tusk. I ho ha reconegut en diverses entrevistes últimament, ho ha dit així mateix, van enganyar els espanyols via Donald Tusk. Però llavors ara ell diu jo aquell dia ja hauria d'haver la independència i haver-la publicat al diari oficial, ja hauria d'haver fet, però jo vaig donar una ocasió al diàleg. Tot això, encara que no sembli,
figura en el nostre actiu, figura, i per tant si ara el president Torra un dia va al Parlament i diu allò que vam congelar ho descongelo i allò que no vam publicar ho publico, i llavors ja veurem què passa, que no sé si ho va dir a Ginebra fa 2 dies, però penso que el que va fer el president només ell ho pot explicar i ell decidirà quan ho explica. Jo no hi era ni tinc informació perquè no estava al govern ni estava a la cuina de res, però bueno, és a dir, jo penso que l'haver portat a l'àmbit democràtic la reivindicació política de la independència és un gran èxit i que això a curt termini la repressió funciona i fa patir i és molt dolorosa i divideix i desmoralitza i desmobilitza, però a mig termini, si no hi ha més que repressió, tenim moltes oportunitats i possibilitats de sortir-nos-en. Perquè qui vol viure en un país que només ofereix pal? I ara parlo del Jordi Cuixart, que rep centenars de cartes de gent que li escriuen en castellà dient jo no soy indepe, però quina vergonya, que vergüenza i tal, no quiero vivir en un país así y quiero otra cosa. Visca la república. Això ho explica el Jordi Cuixart. Llavors, el futur no el sap ningú, però l'estat espanyol també, mireu, hem perdut la batalla de l'opinió publicada, això ho diu el Dastis i ho diu el Borrell diu la imatge d'Espanya ha quedat ensorradíssima i ho reconeix públicament, i quan el Miquel Iceta diu cal una solució política o el Sánchez diu cal una oferta política i que sigui votada pels catalans, està reconeixent que en el segle XXI, en aquell context imperfecte, però al cap i a la fi, context en el qual estem, Catalunya viu una anomalia que té un estatut amputat pel Constitucional, no votat per la gent, i que estem en un cloud jurídic. Aquí estem in the clouds perquè s'apliquen normes que no tenen la majoria d'aprovació. I això el Pérez Royo ho explica molt bé. Per tant, no ho sé, m'has fet parlar d'actualitat política, però ho veig així jo. No soc advocat, tot i que és molt trist que el Constitucional hagi admès a tràmit els recursos de les defenses, perquè no ho fa mai, perquè és la manera que tenen d'allargar, exhaurir els tribunals interns anys abans d'arribar a Estrasburg. I això el Josep Rull ho ha posat al Twitter, de dir, mira, un constitucional que no accepta mai res, ara ens ha agafat a tots els recursos dels advocats per tenir-ho en un calaix durant 5 anys i per evitar que arribin a Estrasburg. I això ja t'ho piulen els presos. I jo no soc advocat i per tant no estic còmode, ara tots fem un curset accelerat de dret penal i tal, però vull dir, però bueno, això també circula i se sap i aquests presos tenen centenars de milers de seguidors a Twitter i piulen en anglès i avui el The Nation a l'Escòcia fa la portada del Jordi Cuixart i allà diu coses i això ara les xarxes socials és brutal l'impacte que tenen i com poden fer circular les coses i com arribes des d'un telèfon a 1.000 llocs, és brutal. Això sense les noves tecnologies no hauríem arribat ni a la primera pantalla en res. Molt agraïda per totes les explicacions que està donant i agafant el fil que vostè ha apuntat respecte al vot de la gent gran. El vot? El vot de la gent gran. En aquests moments en què va haver-hi ara, el mes de juliol, la 9ª convenció sobre l'envelliment des de les assemblees mundials de l'envelliment doncs es va fer els plans d'acció i aquestes convencions han nascut de la revisió amb els governs i les societats civils respecte a la implementació dels acords que cada moment anaven fent. Nosaltres hi vam assistir com a membres de la plataforma Eix Europa, de la que som membres, i precisament ara tenim reunió aquesta setmana, i va néixer també d'això un manifest per les properes eleccions al Parlament Europeu, de les conclusions que van sortir d'aquesta i que Eix Europa presentarà properament. Tenint en compte
que el que parlàvem del vot de la gent gran i del fenomen de l'envelliment que apuntaven els nostres companys, que també estan amb aquesta mateixa... Les directives europees que normalment el govern espanyol fa, sobretot en temes com, i el senyor Bellver se'n recordarà, que fa 10 anys, quan estava a la conselleria del senyor Mas, d'Economia, van presentar el tema de l'exempció de l'IVA a les places geriàtriques, que després l'han fet extensiva a moltes altres coses, però respecte sobretot al tema de l'envelliment i tal. I sempre se'ns ha parat, el diputat Campuzano doncs també hi ha intervingut moltíssim, i sempre acabaven dient la directiva europea. El tema, jo vaig fer fins una diplomatura respecte al tema i vaig trobar la sexta directiva europea que dona veu als estats membres respecte a aquest tema de l'assistència social, etc. No hi ha hagut manera humana d'arribar, quan teníem el suport de tothom, tothom estava d'acord, però el govern socialista, primer el senyor Montoro, que li van fer un manifest també i tal, va dir que de cap manera, però després, quan pensava guanyar les eleccions, quan estava amb el senyor Aznar i va haver-hi tal, va dir que ajudaria i tal. Va perdre, llavors va entrar el senyor Solbes, va dir exactament, i van començar parlant de les directives europees, i vam anar rebatent el tema. Quina por fa el tema aquest? Què es pot fer per arribar a tenir això que és realment una discriminació tremenda respecte, així per deixar-ho així una mica clar, una plaça geriàtrica privada d'un Alzheimer paga el 10% d'IVA com si anés a l'hotel o al restaurant. És una cosa, bé, entre moltes altres. Això és una batalla de molts anys. Però ara que vostè està allà, és el seu camp, l'econòmic... No és el meu camp. Vostè va al Congrés dels Diputats, que és l'únic que té competències fiscals. El Parlament Europeu no té àmbit. És una excusa. És una excusa. Una vil excusa. Diuen, no, això Brussel·les no m'ho deixa fer. Això no és veritat. És a dir, igual, això és com quan amb el tema dels refugiats es culpa la Unió Europea de no fer res, quan les competències les tenen només les capitals. Llavors és una manera de dir, no, és que Brussel·les, si les capitals, és un teatre que els hi és molt còmode per desviar responsabilitats i confondre el personal. El govern espanyol és el responsable d'aquesta... L'únic de variar tipus impositius és el govern espanyol. Exacte. I respecte a aquesta pressió tan important que estem fent la gent gran respecte als drets vulnerats, i es va parlar ja en l'ONU, van fer manifestació expressa respecte a aquesta vulneració de drets per encarar un proper recurs al Tribunal d'Estrasburg i a l'ONU. O sigui que això va quedar l'altre dia. Creu que pot prosperar, això? No ho sé, no li sé dir. No ho conec en detall, però... Som optimistes sempre, fem. No ho sé, això no ho tinc. Jo insisteixo, imagini's, 10 anys, porto que vostè em va dir el mateix. Gràcies. Jo per acabar, perquè no tinc ningú més apuntat, però voldria reprendre una mica el tema de la diplomàcia pública, perquè al final és, diguem-ne, l'objectiu d'aquesta plataforma de la FOSIR i de totes les entitats que en formen part. Nosaltres tenim a casa, quan dic a casa vull dir a la FOSIR, entitats que fa més de 100 anys que tenen relacions internacionals, que són reconegudes en xarxes europees o en xarxes mundials precisament com a catalans i per tant que la seva tasca sectorial, sigui des de l'IEC o sigui des de les entitats de gent gran o les entitats de joves o el que sigui, doncs fan aquesta tasca com a catalans. En un món que es globalitza, i en aquesta Europa que ens assenyalaves abans, de l'Europa de la lliure circulació funciona, la Unió Europea no funciona, en la qual els poders estan canviant i en la qual cada cop més tenim clar que les relacions internacionals ja no passen només per les relacions entre estats, sinó que passen per molts d'altres llocs, i sent Europa, perquè ens interessa també la visió que ens puguis donar d'aquesta qüestió com a persona que fa 10 anys que està treballant al Parlament Europeu, quina
perspectiva en tens? És a dir, és real la tasca que s'està fent en una ciutat de lobbistes on hi ha molts lobbies que funcionen, la veu de la diplomàcia pública és escoltada? I si em dius que no, què hauríem de pensar des de la gent que fem diplomàcia pública perquè aquestes relacions internacionals realment es comencin a encaixar d'una altra manera, perquè al final aquí hem tingut experts que ens han parlat de diplomàcia científica, que ens han parlat de diplomàcia cultural i que per tant hi ha totes unes altres xarxes que funcionen més enllà del que són les xarxes de relacions governamentals, que nosaltres les defensem molt clarament, però que també és evident que hi ha altres visions. I per tant, això dels lobbies de Brussel·les és un tòpic. Les lobbies operen a les grans capitals, però quan es parla dels lobbies de Brussel·les es crea allà com una nebulosa i es despista la mirada d'on operen els lobbies de veritat. La prova és que a Brussel·les és una cambra que no és d'última instància. La sang no arriba mai al riu. Per això la relació entre els diputats és cordial i pots fer amics, fins i tot amb els altres. Perquè, si aquí surt una cosa que no t'agrada, com que això ha d'anar a la capital, allà ja ho rebregareu, allà ja es canviarà, allà no s'aplicarà. Per tant, fins i tot a les empreses que tenen interessos molt notables, a Brussel·les l'acció que fan és molt temptativa, perquè saben que la batalla real la faran els parlaments nacionals. A més, a Brussel·les els lobbies públicament presenten, és a dir, al Parlament Europeu a la planta 0 hi ha el MEP Bar, hi ha 10 sales on cada dia tu tens 10 debats públics on hi ha una persona de la comissió, diputats, i on hi ha empreses que sobre una legislació diuen aquesta esmena 24 és un desastre, la 25 m'encanta, la 26 la compro, i el diputat comunista alemany diu aquestes esmenes de Deutsche Bahn dels trens alemanys les entraré totes avui a la tarda. És a dir, els comunistes alemanys entren les esmenes del monopoli ferroviari més gran d'Europa literals a la tarda mateix, quan al matí les han presentat. Vull dir, ella és molt transparent, i en canvi aquí, tu vas al Congrés dels Diputats, no hi ha aquest debat obert sobre articles, esmenes, qui diu què, quines empreses públicament i obertament les defensen. Però bueno, per treure una mica de... És la meva experiència dels lobbies a Brussel·les. Llavors, jo penso que Catalunya té molt smart power. Sí, és a dir, és una diplomàcia smart que és molt agradable. Ahir veia una imatge boníssima que comparava l'impacte mediàtic dels Jocs Mediterrani amb la trobada de Castellers de diumenge. I diu, comparava el pressupost dels Jocs Mediterrani, que era no sé quants milions d'euros, amb els 4 duros i posava la llista dels periodistes acreditats. I Reuters en els Castellers, espectacular, tota la mitjans mundials als Castellers, i en canvi als Jocs de Tarragona El País, El Mundo, La Razón, ABC i 4 habituals. I com comparava l'impacte, el pressupost i, per exemple, Reuters Top News, que té 20 milions de seguidors a Twitter, ha passat diversos reportatges de vídeo, The Guardian... Això penso que Catalunya ha aconseguit en esport, en folklore, cultura, en gastronomia, en benestar, en clima, si voleu, això és el nostre petroli, però en arquitectura, en molts àmbits, ha aconseguit un lloc de lideratge en el món, i això ho hem de reconèixer. I per això, quan també des del govern de la Generalitat s'ha volgut fer una diplomàcia pública a l'estil de les diplomàcies estatals, hi ha hagut la repressió que hi ha hagut contra el Diplocat, perquè des de Madrid han dit, home, ara sobre aquests encara ara jugaran a tenir ambaixadors i ministres. Clar, no puede ser, no quiero, no puedo i és impossible i va ser que no. Allò que es diu tot allò, no? Però només ens falta aquests tios ara que a sobre, llavors ells han anat a reprimir el Diplocat i tot intent de fer de Catalunya també un país normal des d'unes opcions polítiques que òbviament no agraden a Madrid. I això, per tant, estarà molt vigilat i costarà més, però hem d'aprofitar aquestes xarxes informals de tenir, per exemple, grans científics en l'àmbit de la salut, que aquests són ambaixadors de primera a tot el món, i esportistes, tenim, perquè el país ho ha donat, unes excel·lències en tants àmbits, que aquesta és la força de Catalunya i que fa que moltes vegades no hagi d'explicar gran cosa, perquè ja s'explica sol. És a dir,
quan tu agafes el The Economist i a la pàgina 4 i 5 tens una foto a doble pàgina color de Microsoft que utilitza la pinya multicolor dels castellers per vendre't l'iCloud, dius, això ni tot el pressupost públic del món ho paga. I això t'ho trobes a l'avió, és fabulós això, i això és la nostra força i la nostra originalitat. I per això, vist des de Madrid, el Diplocat era doblement... No hi ha una plaça de toros al The Economist, allà amb el torero, amb la pulla, fotent els cops de gràcia a l'animal, allà, pam, pam, pam. Això no... Jo ho respecto, no m'agrada, ho respecto. Jo no diré mai a Andalusia què han de fer amb els toros, ja seran ells que ho decidiran, però clar, això no ven ni va en la línia dels valors del segle XXI i això no t'ho compra Microsoft per fer propaganda. I llavors, diplomàcia pública, doncs bé, amb el context que estem de repressió, vindrà un temps, no sé, tant de bo sigui curt, en què costarà molt d'aixecar el vol, però perquè Catalunya és un país potent en molts àmbits on ha destacat amb un lideratge molt original i molt... Ara, per cert, he vist el Ferran Adrià sortint del metro aquí al carrer Carme. He estat a punt de dir, home, caram, tu, però ja estava fent trucades, escolta, avui provarem no sé què, això és fabulós. Un cuiner així que amb el bull i tot allò que va fer, és una revolució brutal. Doncs això. Molt bé, doncs, com sabeu, sempre intentem acabar puntuals. Moltíssimes gràcies, Ramon Tremosa, per aquest esmorzar d'avui, per la primera intervenció que ens has fet sobre aquesta Europa que defenses que la que funciona és la que no té fronteres, però també per totes les reflexions que hem fet sobre Catalunya i Europa i el futur i l'economia, etc. Jo, si em permets, intento ser optimista i la vida de les entitats és molt activa. El capteniment de continuar fent diplomàcia pública pel que nosaltres veiem en el dia a dia de la FOSIR és brutal i, per tant, malgrat la repressió i malgrat les dificultats que ha implicat, com deia al principi, el 155, nosaltres veiem que en el dia a dia les entitats continuen sortint a Europa i continuen fent la seva feina des dels seus sectors, explicant també el que s'està vivint aquí i la reivindicació de democràcia que estem fent. Per tant, llarga vida, diguem-ne, també aquesta diplomàcia pública. Escolteu, deixeu-me acabar amb un anunci i uns agraïments. El proper esmorzar és el dia 15 de novembre amb l'Arnau Guix, que el tenim aquí a la sala, i ens farà una proposta d'un treball que ell ha estat fent en els darrers mesos sobre diplomàcia local. Sabeu que anem tractant diferents àmbits d'aquesta diplomàcia pública i en la propera ocasió serà precisament sobre la tasca que es fa des dels municipis. Agraïments, evidentment, a la Diputació de Barcelona i a la Generalitat de Catalunya que fan possible que aquestes activitats de la FOSIR es duguin a terme, a l'IEC, que sempre ens rep a casa seva i avui agrair especialment la presència del seu president que ens ha acompanyat, i a tots vosaltres per l'assistència, pels bons oficis, per les bones idees i pels bons comentaris, i ens reveiem en un mes, encara no, per tant ja rebreu tota la documentació. I deixeu-me també per acabar agrair a la Xiomara, perquè avui s'estrena en els esmorzars, és la nova tècnica de la FOSIR i avui s'ha estrenat i tots estem encantats, diguem-ne, de com ha anat i de la feina que ella ja fa uns mesos que està fent des de la FOSIR, i aprofito per presentar-vos-la al final. La trobareu a l'oficina cada matí i us ajudarà en tot el que convingui. Moltíssimes gràcies, bon cap de setmana i fins a la propera.